Jo crec que aquí cada partit ha d'assumir la seva responsabilitat i ha de donar les seves explicacions. Crec que en aquest cas ara ja, com a presidenta i com a Partit Socialista, crec que nosaltres hem fet tot el possible perquè això sigui possible i ho farem. No ho defallirem fins que això sigui possible i pugui ser una realitat. Per tant, per això, en el cas de que necessiten més explicacions i més gestions, se faran, i és el que estem fent, i estem treballant en aquest sentit sempre de forma seriosa, i aquí cadascú haurà d'explicar el vot que faci finalment en aquest sentit.